senyor delegat del Govern de la Generalitat de Catalunya, senyor alcalde d'Almacelles, senyora regidora de Cultura, altres autoritats presents, amics de la Sardana d'Almacelles, almacellencs i forans, tots aquí presents. Manllevant allò que jo mateix vaig dir aquella nit de la Sardana, celebrada aquí a Almacelles, el 28 de novembre de 2008, és un fet molt lloable i digne del nostre respecte i agraïment que en un poble que ha vist néixer un dels seus mestres n'assenyali les seves qualitats i vulgui evocar-ne un reconeixement. Amb motiu d'això, els meus germans i jo us volem trametre el nostre sentiment de goig i alegria, ja que ens heu convidat avui aquí a la celebració del centenari del nostre pare, 100 anys del seu naixement en aquesta estimada vila, en coincidència molt adient amb la inauguració d'aquest nou equipament sociocultural com és el Centre Cívic Casa Clara, una casa noble, emblemàtica, recuperada del segle XVIII, amb la designació al seu interior d'un espai destinat a l'exposició del seu llegat, de manera que es pugui veure i difondre la seva figura i la seva obra, vetllant per la seva conservació per tal que s'incorpori a la tradició i a la història de la música d'Almacelles i per gaudi de tota Catalunya. Curiosament, la donació d'aquest llegat la vàrem acordar amb l'Ajuntament l'any 2010, és a dir, l'any en què celebràvem un altre centenari, el de l'arribada de l'aigua a Almacelles, festa tradicional que també ens complau de celebrar avui aquí amb tots vosaltres. No cal que ara fem ni reproduïm novament una biografia del nostre pare sobradament documentada en diversos medis, com revistes, diaris, entrevistes radiofòniques, actuacions a la televisió, premis, nombrosos homenatges a molts indrets, mencions d'honor d'alguns ajuntaments i d'agrupacions sardanistes, fins i tot apareix esmentat a l'Enciclopèdia Catalana. Documents tots ells que reposaran juntament amb els seus instruments, composicions, partitures i alguns efectes personals en aquest edifici, formant part del seu llegat que restarà així conservat per la posteritat. Nosaltres volem constatar que ho va donar tot per la música i per la sardana i ara podem dir que ja té un reconeixement oficial. El mestre Capell, així l'anomenava tothom, tot i que avui lamentablement ja no el podem veure, us asseguro que en essència està entre nosaltres i tant els meus familiars com jo mateix estem convençuts que cel enllà apreciarà l'acte d'avui com un preuat guardó, doncs així és com ell ho haguera valorat en vida. Finalment, no voldríem oblidar totes les persones que han fet possible aquesta diada. Sense tots ells, ben segur que avui no estaríem fent aquesta celebració. Voldríem deixar palès el nostre agraïment al delegat del Govern que ens honora amb la seva presència i un reconeixement molt expressiu a l'Ajuntament i amb el seu alcalde al capdavant, a la Regidoria de Cultura, a l'Associació Sardanista, a les entitats culturals i a tots els almacellencs i almacellenques que han donat el seu suport per tirar endavant aquesta inauguració. Us donem, doncs, el nostre agraïment més sincer a tots, amb els braços ben oberts per haver-nos-ho deixat celebrar amb vosaltres. I no cal dir que ens tindreu sempre que vulgueu a la vostra disposició. Moltes gràcies.